Lectura, unitat 11. Què vols ser de major? Ui, Miquel, el mestre, ens ha preguntat què volem ser de majors i hem parlat dels oficis. N'hi ha molts i de ben diferents. El que menys m'ha cridat l'atenció ha sigut saber que hi ha oficis que han desaparegut, com ara sereno, pregoner o matalafer. També hem tingut una convidada sorpresa. Quan ha entrat, tots ens hem quedat bocabadats. Anava amb un vestit jaqueta de color blau marí, amb botons daurats i galons, també daurats, a les mànegues. La camisa era blanca, la corbata i les sabates negres, i portava un barret aplanat del mateix color que el vestit, amb un cercle daurat entre la copa i la visera de xarol. Hola, em dic Maria i sóc pilot d'aviació. Maria és la mare de Paula, que somreia orgullosa ensenyant les dues dents que li falten. Però mai l'havíem vista vestida així. De seguida, ho hem volgut saber tot sobre els pilots i li hem fet un grapat de preguntes. Exactament què és el que fa un pilot? Ha preguntat Laia, molt interessada. A més de pilotar l'avió, la meva feina consisteix en la supervisió de la seguretat en vol i la inspecció de tot el que es fa. A mi em fa por volar, ha confessat Pau. L'avió és un dels mitjans més segurs que hi ha. Si et poses nerviós, t'aconselle que agafes un llibre per a llegir i així et distraus. És veritat que dins de l'avió ets la que més manes? Ha preguntat Núria. En l'avió, el comandant és l'única autoritat, llevat que viatja en l'avió el president del país. Per tant, si els passatgers es posen pesats, els fem baixar. I si l'avió està volant? Ha preguntat Pere. Els tirem per la finestra, ha fet broma Maria, i tots hem rigut. A mi m'han explicat que si poses el pilot automàtic, l'avió va sol, ha dit Carles. La gent es pensa que un avió vola sol. Creieu-me, això no és veritat. Pot volar per si mateix en algun moment, però tu sempre tens les mans sobre els comandaments, per si passa alguna cosa. I passa. La veritat és que ens hem quedat molt impressionats per les explicacions de Maria. De fet, quan se n'ha anat, tots volíem de majors ser pilots d'aviació com ella i portar un uniforme tan elegant. A mi em sembla un ofici molt bonic, però jo, de major, vull ser forner, com el meu iaio. M'agrada entrar feixos de llenya al forn, fer rent i a mitjanit anar a pastar i deixar caure el pa cruixent i alegre a les paneres. I sobretot, embrutar-me de blanc amb la farina. I és que tots els oficis són necessaris, perquè sense forners, com ens faríem l'entrepà?